Sense en sí que Innovation Technology és una empresa innovadora d'alta tecnologia. Oferim un servei de personalització per a moltes marques famoses durant més de 10 anys. Els nostres productes principals són les tauletes PC. Mini PC. Tot en un ordinador. Podrien proporcionar un servei personalitzat segons les vostres idees interessants. Tenim la nostra pròpia fàbrica moderna. Donem molta importància a la qualitat dels nostres productes. Disposem de laboratori professional i instal·lacions que garanteixen que els nostres productes compleixin els estàndards de qualitat dels clients. Poseu-vos en contacte amb nosaltres ara mateix, farem de les vostres idees una realitat.